Nens i nenes. Amb la sala de camaslera plena de gom a gom es va celebrar la cloenda dels Jocs Florals Escolars. Amb aquest certamen, cada escola potencia les qualitats artístiques dels seus participants en funció dels centres d'interès que estiguin treballant. L'acte final va consistir en el lliurament dels guardons als infants guanyadors. Han participat en el certamen alumnes de primer a sisè d'educació primària a les modalitats de poesia narrativa, poesia visual i còmic de les 16 escoles públiques i concertades de Sant Boi. Jo crec que és molt important veure que hi ha homes que amb la paraula, amb l'expressió, doncs fan que puguem sentir, que tinguem sentiments. I la llengua sempre és això, és d'aquest sentiment que tenim dins, poder-ho expressar, poder-ho escriure i, per tant, que quedi per la posteritat. L'acte va comptar amb la presència de l'alcalde de Sant Boi, Jaume Bosch, i del tinent d'alcalde d'Educació i Civisme, Lluís Pérez, que han felicitat els nens i nenes participants i han agraït als mestres la seva dedicació i esforç. Ja són 26 anys de fidelitat als Jocs Florals, que no són més que un treball intens que es fa des de les escoles, amb la gran col·laboració de mestres i especialment dels nois i les nenes dels nostres centres escolars, i sens dubte, i això ho teniu molt clar, amb la gran participació de les famílies. L'obsequi que van rebre els guardonats és una flor natural, un títol i un exemplar del llibre que recull les obres guanyadores d'aquesta edició.